Els comerciants del carrer dels Argenters i adjacents han tornat a repartir desenes de premis amb la gran panera de Nadal. Aquest any, degut a les circumstàncies que ha generat la Covid-19, no s'ha pogut fer una festa com s'havia fet en edicions anteriors. Per contrarrestar-ho, els comerciants del carrer dels Argenters van buscar complicitats amb altres eixos comercials de la ciutat per fer la panera més gran i sumar més sinergies dins el comerç local. El resultat ha estat positiu. L'any passat ja ho vam fer, el que passa que vam participar només al carrer Argenters, una mica a la plaça Canonge Cullell i una mica al carrer Cardona, i aquest any vam dir, hosti, intentem, degut a tota la situació, doncs buscar una mica incentivar el comerç, que la gent passeja una mica més pel casc antic, que es mogui, i vam intentar buscar, doncs, allargar una mica més. La veritat és que no m'ha allargat tant com ens haguéssim volgut, perquè vam fer-ho tot una mica precipitadament, però sí que és veritat que aquest any hem agafat plaça del Pes, hem agafat plaça Pietat, hem parlat amb altres comerços i bueno, hem allargat una miqueta més. I en les circumstàncies també ens ha privat de poder fer una mica una petita festa com vam fer l'any passat, que vam muntar escenari, va venir la Pilaria en Bellesa, que va ser la Mà Innocent, i podem fer la xocolata i tot. Hem hagut de fer-ho una mica més discretament, però bueno, s'ha fet, jo crec que ha tingut bastant d'èxit, la gent ha preguntat, i suposem que l'any que ve més i encara més comerços. Aquest any bueno, estem molt contents perquè el carrer dels Argenters ens ha vingut a demanar ja si volíem col·laborar, i en els moments que vivim ara, doncs, que qualsevol cosa petita que es faci serveix perquè la gent vingui a comprar, doncs bueno, ens hi hem adherit de seguida, gairebé tots els comerços de la plaça del Pes, i bueno, això, que estem molt contents. La guanyadora ha estat una clienta de l'Etems de Cerises, al mateix carrer dels Argenters, i ha estat seleccionada d'entre més de 5.000 butlletes participants. Et dic que hem fet el sorteig aquí del carrer i t'ha sortit guanyadora de la panera del carrer. Què dius? Estic molt content d'haver repartit el premi, perquè també és una clienta que també ens ha descobert aquest any. Hi ha vingut un parell o tres de vegades i a més m'agrada perquè ha confiat en el comerç de proximitat, perquè tot i ser aquesta clienta és fora d'aquí Vic, almenys no ha fet el tema de les compres online, i sempre preferim doncs, que realment que confiïn abans d'anar a veure els comerços.